Doncs bé, gràcies per ser aquí. Avui vosaltres ja no sou tan petits, sí, però sé que igualment doncs, heu tingut un gran èxit en aquesta temporada de REM. Doncs una miqueta el que diem els més petits, dir-vos a vosaltres, però realment jo crec que vosaltres ho preneu d'una altra manera. Vosaltres doncs, gaudiu realment d'aquest esport, gaudiu del mar, i esperem doncs, que continueu així i que, mica en mica, doncs, aquesta base esportiva que sé que esteu treballant doncs, vagi creixent i d'aquí uns anys doncs, tinguem campions més joves, sí? I que continuïn la vostra feina. Moltes gràcies. Passo la paraula a l'Anabel, nostra alcaldessa. Bé, doncs bona tarda, moltes gràcies per ser aquí. La veritat és que ens agrada molt que vingueu a la sala de plens i fer aquest petit reconeixement als esportistes locals que durant tot l'any doncs, heu estat compromesos, com deia ara la Núria, us heu esforçat i heu entrenat segur que amb pluja i sense ganes alguna vegada, però això ha tingut els seus fruits, que heu quedat segons, no? I tercers, bueno, que ho guanyàveu tot, que us ho quedàveu tot i per tant, doncs, des de l'Ajuntament també hem volgut fer-vos aquest petit reconeixement, que és per vosaltres i també per totes les persones que teniu al voltant. Ara en Cesc portava la medalla de l'any passat del seu pare, doncs aquest any encara en podrà portar una altra perquè segur que se sent orgullós i perquè segur que a vegades el pare ha anat a entrenar o a navegar por ahí i ho heu patit també, Per tant, és un reconeixement als esportistes, però també a les famílies. I aquest any que estem més contents per vosaltres perquè ja teniu un lloc on poder ser, on poder estar, on poder guardar les coses, que a poc ja anirem adassentant. Avui ara sentia que en Jordi ja hem descobert on estava la clau de l'aigua, visca. I per tant, a poc doncs, el club esperem que amb aquest local pugueu anar creixent i almenys sentir-vos més còmodes. Per tant, moltes gràcies per tot, moltes gràcies per ser aquí. És un homenatge molt senzill, ja ho veureu, molt humil, però teníem ganes de fer-ho i ja està. Vale. Moltes gràcies. Començaré pel nom que em sé. Jordi Rebollo. La poso? Ai, a la joiera. Gràcies. Queda aquí. Marc Pujol. Marc Pujol. Molt bé. No hi ha ningú més, no? Presidenta, ara sí donem igualment, I aquest és el trofeu per l'entitat com a tercer classificat al Campionat de Catalunya de REM. Una foto de família. Ale, Lluís. Què m'ha dit? En Xus, en Marc, en Josep, en Joan Tàpies, en Màrius.